On tenim? La setmana passada? Bueno... Avui et saps el camí? Eh? Saps el camí? Més o menys. Pues tira-t'ho davant. Bueno, si hi ha alguna dubte ja... Ara ja pares i ja està.
dia quan va vindre la dona, aquí vaig sortir a un altre puesto, vaig anar a parar més cap a dalt. Per això ara estava... De quin perdo? Ara cap a on? Cap allà. Vale, vale. Tira tu davant aquí.
Que malament porto els salts, macho. Això és descollona, tio. Salta algú, eh? Tens que agafar... Que, ja, que caigui pla. És molt curt. I de seguida piquen les rodes de davant. I quan cau, hi ha hagut un parell de vegades que, hòstia... Ahir vaig provar el de Sergio. Sí. I què? Ahir vam estar al circuit. Ja vaig veure. I... Ah, prova-lo. Dic, no, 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 prova-lo. Res que veure, tio. Okay. Aquell és un Kawasaki. Sí. 400. Sí, un 400? Sí. Jo, com vaig dir, que estava fotut de... D'acord, sí. Potser no l'he trucat. Li va donar... Li va donar com una mena, un amago d'infart. Està fotut, i ahir és la primera vegada, perquè va arribar al circuit i no va portar el quad. I estàvem tots allà i... Dic, hòstia, i per no et trobes el quad? No, perquè tal? Dic, coño, hoy és el dia, tio. Avui, ahir era... Teníem que fer una prova de sonometria, sí. No? Teníem que fer soroll i uns tècnics des de... Desde Borasiches controlan el suroy de Gualdi. Coño, vente, puedes rodar, tío, puedes estar, pasártelo bien. Yo creo que la dona no deja. Y como la dona está bien hasta el fútbol en los críos, la no iba a acabar. El tío va a ir y va a presentar ya, ¿sabes? Estoy nervioso, ¿sabes? Porque fe, pues desde la fila que no va a saber cuál. Y va a estar rodando y tal, que igual, y bueno. Y digo, ah, cógelo. No, no, no. Ah, cógelo. No, que no, que no. Que. Va, pruébalo aquí en el circuito pequeño, que voy a probar. Pues. Ahora métete en el grande. El cabrón fotió un salt. Sí, yo va a llorar. No, no, yo no, yo no sé cómo va, no es meu, primera, segunda, ya, pero Eso, tío, eso es una batidora, cabrón. Pero bueno, ya tenía la dona convencida, ya. ¿Sí? Sí. Ahora ya cuando vegui algo que valga la pena, ya ni de. Sí, sí, porque, bueno, yo sabía, lo que pasa es que se hace la dura. Aquesta puta mà, Semador, tu portes gas, no? El Sergio també porta cabell, porta gatillos. Això de gatillos és una merda. Però se't queda aquí enganxat i no el deixa. En canvi, el gas, mira. No. I perquè així, si vas donant gas, no pots frenar. Ah, jo sí, mira. Va bé que en aquest, després d'aquest quad està molt mal fet. El pedal de freno està molt alt. Jo per frenar tinc que aixecar el peu. Clar, clar, jo crec que faig una marxa, un cop passa la primera, després ja, és qüestió d'anar tirant amunt. Bueno,
et sembla que s'ha creuat. Joder. Tu no portes bugia, no? Eh? No portes una bugia. No portaràs cap bugia. Pues res, xampan i caramelos. Anem-hi. Que has d'anar molt lluny? Bueno, havia d'anar a Sitges, però... Hòstia. Home, si porteu una corda, nosaltres l'arrosseguem. Home, ah, corda, corda sí que porto. No, tira, tira, ja passarà algú i ja m'han deixat alguna, cap problema. Vinga. Gràcies. ¿De qué rayos? De la puta batidora aquesta que em matarà, tio.